Després de que els serveis de neteja municipals de Barcelona, per ordre de la Guàrdia Urbana, esborressin un grafit a favor de la llibertat del raper lleidatà Pablo Hasél, pintat per l'artista rock Black Bloc, la pintora cardedeuenca Cinta Vidal, animada per la seva germana Maria, en va fer una cardedeu al carrer Molí, mural que ja ha donat la volta al món amb més de 20.000 m'agrades a la seva compte d'Instagram. Una de les coses que em va fer més il·lusió és que el mateix Cuixart el va publicar al seu Instagram, cosa que em va impressionar molt, i jo no m'ho esperava. Això, a vegades parlant amb el Roc, que és el que li van tapar el mural, em va dir: hi ha un moment que el mural ja no és teu, ja és de la gent. I això és una mica el que ha passat, que m'ha sorprès i també m'ha fet feliç. El mural ha estat compartit en moltes comptes d'Instagram, però la viralitat també ha fet que la cinta hagi rebut odi a través de les xarxes socials. Hi ha gent que em deia: home, ens estàs bloquejant, per tant, no estàs defensant la llibertat d'expressió. I jo els deia: jo defenso la llibertat d'expressió en els vostres murs, perquè m'ha portat molta feina arribar a tenir el meu Instagram i la meva visibilitat, i vosaltres l'esteu utilitzant, i jo tinc dret a frenar això, que la meva visibilitat la regulo jo i la gestiono jo. Vosaltres teniu dret a dir el que vulgueu, però en els vostres murs. L'entrevista sencera es podrà veure aquest dijous a Ràdio Televisió de Cardedeu al programa Punt de Trobada.